Bona nit. L'Ajuntament de Terrassa aposta per un govern obert i transparent. I per fer-ho possible, es crearà un fòrum de debat i d'opinió. Un nou pas per tal de facilitar la participació i també la comunicació amb els ciutadans. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. La Diputació de Barcelona destina 42 milions d'euros en inversions al Vallès Occidental. Els diners es repartiran entre els diferents municipis de la comarca fins al proper any 2015. El Sant Cristòfol jugarà un any més a la Primera Catalana. Els jugadors parroquials ho celebraven després d'empatar a 0 en l'última jornada. Un resultat previsible, ja que l'empat salvava els dos equips del descens. Avui Canal Terrassa Vallès estrena el programa Picalletres. Es tracta d'un concurs lingüístic consistent a lletrejar paraules en català amb la participació de diversos centres escolars de la comarca. Doncs com acaben de veure, el Sant Cristòfol tornarà a jugar la temporada vinent a la Primera Catalana. Els de Rafa Bermejo van assolir ahir la permanència després d'empatar a Granollers en l'última jornada de Lliga. En parlarem als esports en un bloc on també ens endinsarem en el món de l'hoquei herba i també en el del waterpolo. Terrassa acollirà una jornada sobre transparència i govern obert. La intenció és avançar en un model basat en la transparència i en la participació ciutadana. A més, es volen potenciar els canals de comunicació directa entre l'administració i la ciutadania. Government Day, un fòrum de debat per avançar en un model de govern obert i transparent. El consistori impulsa aquesta jornada de treball que es farà el dia 20 i que reunirà reconeguts experts de l'administració pública i empreses líders del sector, com ara el doctor i catedràtic en ciència política Manuel Villoria, un reconegut professional en l'administració transparent de diversos organismes. Aquesta iniciativa representa un pas endavant en l'aposta per un model de govern obert i per una política basada en la transparència, la participació i la col·laboració ciutadana. Per participar-hi cal inscriure's abans del 14 de juny a través d'aquesta pàgina web, on també es pot consultar el programa detallat i el perfil dels participants. La jornada Open Government Day inclou diverses ponències i taules de debat des d'on s'exposaran les experiències existents en transparència i dades obertes. Aquest tipus de govern és una nova forma de relació amb l'administració que estableix uns canals de comunicació i de contacte directe amb els ciutadans a través d'internet. L'objectiu és ampliar la participació superant els canals tradicionals i que els ciutadans s'involucrin en la presa de decisions. A Terrassa ja funciona el portal Open Data, que posa a disposició de tothom una gran quantitat de dades públiques per analitzar i reutilitzar, generant nous serveis i negocis. Canviem de tema. L'alcalde de Terrassa és des d'avui mateix el nou president de l'ACTE, l'Associació de Col·lectivitats Tèxtils Europees. Jordi Ballart ha estat escollit a l'Assemblea General de l'entitat celebrada aquesta tarda a Itàlia. A la reunió s'ha atorgat a Terrassa la presidència de l'entitat. En el seu discurs, Ballart ha destacat la importància de reforçar els vincles entre els territoris, membres, per tal de millorar l'entitat. A més, per l'alcalde, presidir l'ACTE situa la nostra ciutat en un lloc destacat i representa una porta d'accés a Europa, un fet important, segons Ballart, en l'actual moment econòmic. L'ACTE és una xarxa de ciutats i territoris de tradició tèxtil fundada l'any 1991. L'objectiu és representar els interessos d'aquests diversos territoris davant les institucions comunitàries i estatals. Més coses, 42 milions i mig d'euros. Aquesta és la inversió que la Diputació de Barcelona destinarà a la comarca del Vallès Occidental. Tot seguit, repassem com es distribuiran aquests diners entre els municipis de la nostra comarca. La Diputació de Barcelona destinarà als ajuntaments del Vallès Occidental 26.600.000 euros en el període 2012-2015. Ho farà mitjançant les meses de concertació, espais on acorden amb els governs locals les actuacions necessàries. El 44% d'aquestes inversions pertanyen a l'àmbit del manteniment d'equipaments i d'infraestructures. Cosa que té molt de sentit en un moment de crisi, doncs els ajuntaments d'aquí a la comarca han apostat per mantenir i conservar allò que tenen abans que embrancar-se amb noves
noves coses. Pel que fa al catàleg anual de serveis, que recull els recursos tècnics, econòmics i materials concertables, la Diputació ha rebut aquest any un total de 883 sol·licituds dels ajuntaments de la comarca. L'any passat hi va destinar 7.400.000 euros, dels que més del 53% formen part de l'àrea d'atenció a les persones. També, evidentment, és una decisions coherents amb les necessitats d'aquests moments, que és un dels llocs on és imprescindible invertir-hi. El catàleg de serveis també va aportar el 2012 més de 33.000 euros en recursos al Consell Comarcal. D'altra banda, la institució també destina gairebé 7 milions d'euros als consistoris del Vallès Occidental en programes complementaris de suport a la solvència financera local. Aquesta xifra cal afegir 700.000 euros de crèdit sense interès per al Consell Comarcal. Del conjunt d'inversions destaca també els gairebé 2 milions d'euros que la Diputació destina al transport escolar no obligatori a les diferents poblacions de la comarca. I Mina d'Aigües de Terrassa farà millores de tractament i també d'eficiència energètica. La companyia terrassenca destinarà aquest any més de 3 milions d'euros a aquestes actuacions, un pla d'inversions que ja ha estat aprovat per l'Ajuntament. Millores del sistema de tractament de l'aigua i en eficiència energètica són els principals punts d'actuació del Pla d'Inversions 2013 de la concessionària del Servei Públic d'Abastament d'Aigua, Mina Pública d'Aigües de Terrassa. L'Ajuntament acaba d'aprovar el pla. El pressupost, que puja gairebé 3,2 milions d'euros, és similar al dels darrers anys. La inversió anirà a càrrec de la concessionària del Servei Aigües de Terrassa. La partida més important, quasi 1,4 milions d'euros, es destina a fer noves escomeses de la xarxa de distribució, substituir aforaments per comptadors i canviar canonades de fibrociment per polietilè o fossa, continuar la rehabilitació del dipòsit de Can Boada i renovar equips a la planta potabilitzadora d'Abrera també figuren en els objectius. El pla d'inversions inclou partides que no impliquen obres a la xarxa, com la millora del sistema informàtic i equips tècnics d'Aigües de Terrassa, amb un pressupost de 292.000 euros. I primer dia de vaga indefinida a la planta de Hewlett-Packard de Sant Cugat. Prop de 200 treballadors s'han manifestat avui davant la seu de la companyia. Han protestat així contra els acomiadaments, la rebaixa de sous i l'allargament de la jornada laboral que vol aplicar l'empresa. Una situació que, segons els sindicats, ja fa 2 anys que dura. Després de la concentració, la plantilla ha fet una marxa per la zona de Can Sant Joan. Mentrestant, una delegació dels treballadors s'ha reunit a Madrid amb la direcció de l'empresa. Si no hi ha acord, s'aplicaran les mesures d'ajust la setmana vinent. Segons els sindicats, en 2 anys i mig, Hewlett-Packard ha acomiadat 240 persones a les diferents plantes que té arreu de l'Estat. El 8 de juny es celebra a Terrassa la Fira d'Entitats per la Igualtat, un certamen que enguany arriba a la seva 10a edició. Com sempre, l'objectiu principal passa per fer visible la feina de les entitats que treballen per la igualtat entre dones i homes. Dissabte 8 de juny se celebra la 10a Fira d'Entitats per la Igualtat, una edició que destaca per la quantitat d'activitats paral·leles, una dotzena, per la participació i pel seu caràcter eminentment actiu. I és que, com sempre, la fira serveix per visibilitzar la feina d'associacions i grups de dones en favor de la igualtat. Però aquest any s'afegeix un doble objectiu coincidint amb el Dia d'Acció per a la Salut de les Dones, promoure els hàbits saludables i l'activitat física entre aquest col·lectiu. Hem cregut oportú, en aquest context de crisi i davant de la necessitat d'optimitzar recursos, d'unificar amb dos objectius en una diada participativa, on trobareu, a més dels estands de les entitats, circuits per conèixer el vostre estat de salut amb professionals de la sanitat, tallers per millorar la qualitat de vida i sessions d'activitats físiques. Per això, a més dels 24 estands d'associacions, el Raval acollirà les parades d'altres entitats vinculades a la salut i l'esport, com Creu Roja, Fundació contra el Càncer i el CAP Terrassa Sud, que protagonitzaran tota una sèrie de tallers, com per exemple pilates, abdominals hipopressius o danses de Bollywood. La ràdio municipal emetrà un programa especial des del Raval.
Totes les activitats són gratuïtes i només es demana una aportació a la campanya Ajuda'ns a omplir el rebost, que s'ha proposat recollir 25 tones d'aliments durant aquest cap de setmana. Per participar només cal inscriure's. La fira està organitzada per la regidoria i la comissió 8 de març. I aquest dissabte va celebrar-se una nova edició de la Fira del Comerç Just. Diferents entitats van instal·lar les seves parades a la plaça Vella, una forma de fomentar un intercanvi comercial més equitatiu i més just pels treballadors. Comerç Just i la Banca Ètica 2013, perquè ens neguem a rendir-nos, a perdre l'esperança, l'optimisme i l'esperit transformador i constructiu. Aquesta és una frase del manifest que s'ha llegit aquest dissabte a la Fira de Comerç Just que ha tingut lloc a la plaça Vella. Algunes entitats com Intermón, Oxfam, Alternativa 3, Mont Solidari o Catequa han instal·lat les seves parades per transmetre a la societat la necessitat de garantir unes condicions dignes pels treballadors del tercer món i aconseguir intercanvis comercials justos. El fet que estiguin només les entitats de comerç just és per donar a conèixer el que és això. Altres entitats doncs, avui no hi són perquè la seva finalitat no és vendre productes que hagin estat elaborats amb un sou digne, amb un sou real i amb unes matèries també no contaminants, com és el tema del cafè, que el conreu sigui doncs, ecològic total i que tot el procés successiu doncs, també sigui elaborat de forma correcta. En aquesta fira també se li ha sumat la banca ètica, que se centra en l'economia productiva i no financera i que s'aparta de productes com les hipoteques que ofereixen els bancs convencionals. La producció del sucre ha estat el tema central de la fira, que s'ha celebrat amb motiu del Dia Mundial de Comerç Just. Un músic s'ha encarregat de fer cantar i ballar els nens i nenes a la plaça Vella. I diumenge el Parc de Vallparadís va acollir la festa de la Distrobada. L'acte va reunir familiars i alumnes dels centres d'educació especial de Terrassa, una trobada que enguany ha tingut un marcat caràcter reivindicatiu. La reclamació de la construcció d'un centre de dia per a persones amb discapacitat per part de la Generalitat ha centrat la 8a distrobada d'aquest diumenge al Parc de Vallparadís. Familiars i alumnes de les 4 escoles d'educació especial de la ciutat s'han reunit en una jornada lúdica i alhora reivindicativa. En el tema dels centres de dia, en aquests moments hi ha a Terrassa, el centre de la Pineda, que està ple, no hi cap ningú més. No? I en els pròxims 4 anys hi ha previst que surtin unes 10 persones de les escoles i no hi ha plaça. Hi ha uns terrenys que va cedir fa uns quants anys l'Ajuntament de Terrassa a la Generalitat per construir una residència, un centre de dia i un centre respir, i de moment no s'ha fet res, ni s'ha fet ni el primer projecte, ni els plànols, ni res. El regidor de Serveis Socials també ha denunciat la retallada de 1.000 milions d'euros que ha suposat la nova llei de dependència aprovada pel govern espanyol i ha demanat a la Generalitat que en faci un paper compensatori. Segons el secretari d'Organització de Convergència Democràtica de Catalunya, el govern català ja porta el 80% dels recursos en aquest àmbit. En el marc de la distrobada s'han organitzat diversos tallers de galetes, manualitats, bàsquet i futbol, i s'ha acollit la segona mostra d'oci adaptat amb un circuit de bicicletes i demostracions de quinoteràpia. El grup Un parell de nassos ha fet un espectacle d'animació i el Centre Andalús Nueva Cartella i l'Escola Impuls Dansa han fet diverses exhibicions de ball a la tarda. I també destaquem que els candidats a Capgròs de l'any han presentat les seves credencials. Els 12 nominats d'enguany han defensat candidatura a la plaça Vella, una festa de presentació que han aprofitat per demanar el vot dels terrassencs. Els candidats a Capgròs del 2013 han fet gala dels seus èxits i les seves qualitats per arreplegar els últims vots presencials. En la festa de presentació que ha tingut lloc dissabte a la tarda, han desfilat un per un per la tarima de la plaça Vella, presentats amb les poesies del periodista Oriol Carreras i on els han pres les mides del cap. Alguns han portat el discurs ben preparat per no oblidar-se de res, com l'excap de colla dels castellers de Terrassa, Miquel Nieto, la mestressa del Rex, Carme Gràcia, o la nedadora i millor esportista de l'any, Sarai Gascón. D'altres han preferit subornar el públic amb pernils de Cal Cerezo, com el director de la coral Tons i Sons, Carles Massó, o han agraït als seus companys de professió que li fessin la campanya electoral de forma gratuïta, en el cas del cineasta i realitzador de Canal Terrassa Vallès, Cesc Morera. També hi ha hagut qui ha demanat el capgròs a la carta, en el cas de Margarida Boada, de Terrassa per la Independència, que ha reclamat que porti una estelada a l'esquena. El seu discurs populista ha estat en la mateixa línia que el de l'ucraïnès Grisha, que ha fet alguna crítica al ministre Bert. Pilar Puigmartí, gerent del Gremi d'Hostaleria, ha recordat que segurament la llista de candidats es va elaborar en un bar o restaurant i el xef del Via Veneto, Carles Tejedor, s'ha excusat per no portar el discurs après ni les seves pròpies animadores.
Els que no han pogut assistir han estat l'escriptor Jaume Cabré i l'actor dels Amics de les Arts, Ernest Castanyer, però han deixat un discurs escrit per dirigir-se als terrassencs. Les votacions dels candidats es van tancar dissabte i ara el Casinet de les Pardenyes es reunirà per recomptar els vots i definir un guanyador. A partir de dilluns, l'escultor Jordi Grau començarà a elaborar el cap gros per presentar-lo en públic per la Festa Major. Com cada dilluns, temps ara per obrir la informació esportiva. Com sempre, ho fem acompanyats del Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Què tal, Òscar? I avui em sembla que en waterpolo femení, amb el Club Natació Terrassa, que ja comença a perfilar una miqueta la temporada vinent, després del bon paper de les noies de Xavi Pérez d'aquesta temporada, amb hoquei i amb un Sant Cristóbal que finalment ha aconseguit salvar la categoria i estarà un any més a Primera Catalana. Sí, sí, li valia l'empat a tots dos equips, el que no hi és, el Sant Cristóbal, és el que va passar. Jo, que la gent jutgi per ell mateix les imatges que hem pogut aconseguir. No volien arriscar, no volien arriscar. No, no, ni molt menys. I és que tot el que no hagués estat un empat en aquest partit hagués estat una sorpresa al marcador. No es va arribar a moure el municipal de Granollers, un resultat que, com deien, deixen a granollerins i parroquials un any més a la Primera Catalana. El Sant Cristóbal jugarà un any més a la Primera Catalana. Els jugadors parroquials ho celebraven aquest diumenge sobre la gespa del municipal de Granollers després d'empatar 0 en l'última jornada de Lliga. Un resultat previsible, ja que l'empat salvava tots dos equips del descens. Per aquesta raó, els del Vallès Oriental també festejaven la permanència. Del partit, poca cosa a dir. Ni Granollers ni Sant Cristóbal han inquietat la porteria contrària. Era qüestió de fer passar els minuts per acabar-ho celebrant. A més, el Sant Cugat perdia en l'últim minut al camp del Sant Quirze un resultat que també els valia tant a granollerins com a garencs. Bueno, veníem de tres victòries consecutives amb equips de gran nivell, no? Com és el Farners, Sabià, o sigui, venia bé avui al carrer Girona, va jugar contra el Granollers al partit. Però clar, aquí sempre estem a lo de sempre, no? Què vols? Guanyar? El que volem és empatar? Què volem? Jo el que volia avui era el 0 a la nostra porteria. Sabent això, sabíem que estava a la Primera Catalana i crec que el plantejament ha sigut tant els nostres pues, com el del Granollers, és el que necessitaven i ho hem fet bé, no? Amb la permanència al Sarró toca, doncs, una de les tasques més dures per al Sant Cristóbal, planificar i dissenyar l'equip de la propera temporada. Més coses. França serà el primer rival de la selecció espanyola masculina d'hoquei herba a la tercera ronda de la World League, que tindrà lloc del 13 al 23 de juny a Rotterdam, Holanda. Fins aquest diumenge es desconeixia el tercer rival dels de Salva Indurain, ja que aquest cap de setmana ha finalitzat la segona ronda de la Lliga Mundial a Rússia. Espanya debutarà en França, el rival més fluix del grup, el divendres 14 a les 9 del matí. Dissabte el combinat nacional es veurà les cares amb Austràlia i dilluns ho farà davant Bèlgica. Només els semifinalistes tindran plaça pel campionat del món de l'any vinent. Recordem que la selecció espanyola iniciarà aquest dijous a Terrassa la preparació per la cita de Rotterdam. Durant la concentració, l'equip d'Indurain jugarà dos amistosos amb Nova Zelanda selecció que també disputarà la World League. Santi Freixa serà baixa per aquesta competició, ja que ha hagut de passar pel quiròfan per tractar-se unes molèsties al seu genoll esquerre. Qui també haurà de competir en la World League és la selecció espanyola femenina. Dilluns comença també a Terrassa la preparació del combinat que dirigeix Adrian Locke. En aquesta primera llista de 21 jugadores hi trobem 7 terrassenques. Londres serà l'escenari on la selecció espanyola femenina d'hoquei buscarà la classificació per al Campionat del Món de l'AIA de l'any vinent. El combinat que dirigeix Adrian Locke participarà del 22 al 30 de juny en la tercera ronda de la World League, on tindrà com a rivals Austràlia, Sud-àfrica i Anglaterra. Per preparar aquesta cita, el seleccionador ha convocat 21 jugadores que iniciaran el proper dilluns una concentració a Terrassa. En aquesta convocatòria, Locke ha cridat 7 jugadores terrassenques. Club Deportiu Terrassa i Egara són els únics clubs locals que porten jugadores. De les Pedritges, Xantal Giné i Júlia Pons, i de l'entitat del Pla del Bonaire, Maria Tost. Les altres 4 juguen a la Lliga Belga, Carlota Petxamé, Georgina Oliva i Glòria Comerma, del Leuven, i Berta Bonastre, del Wellington. Durant els 5 dies de preparació al camp federatiu, Espanya afrontarà 3 partits amistosos contra els equips juvenils de l'Atlètic, de l'Egara i del Júnior. Una vegada finalitzada la concentració, Locke haurà de descartar 3 jugadores per confeccionar la llista de 18 que marxarà a la cita londinenca. Austràlia serà el primer rival d'Espanya, partit que jugarà el dissabte 22 de juny.
Subcampiones de la Copa de la Reina i amb la permanència a la butxaca molts mesos abans d'acabar la Lliga. Les jugadores de waterpolo del Club Natació Terrassa confien en repetir o millorar el paper. La propera temporada, Xavi Pérez podrà disposar un cop més de la totalitat de la plantilla. L'equip femení de waterpolo del Club Natació Terrassa no canviarà la propera temporada. Pràcticament continuarà la totalitat de la plantilla després que en les darreres hores s'hagi confirmat la renovació de les jugadores amb més pes al vestuari com Gemma Gutés, Alba Sánchez, Eugeni Pirat, Maria Cifuentes o Raquel Roldán. A més, es continuarà apostant per les més joves, que hauran d'agafar un major protagonisme a la propera campanya. La majoria d'elles, o totes, tenen la intenció de seguir l'any que ve aquí. Tenim un equip on jo aposto molt per la gent de casa i per la gent que estem treballant a la base, i que vingui algú de fora sempre és complicat. Nosaltres, les jugadores que estem agafant aquestes últimes temporades, són jugadores que encaixen molt bé amb la dinàmica que tenim al club i a dins de l'equip. I això sí que mai tanquem les portes a que vingui algú. Però, evidentment, jo dono molta prioritat i molta sortida a totes les jugadores que estan treballant aquí a casa. La tercera temporada a la Divisió d'Honor ha estat, sens dubte, més que notable per l'equip que dirigeix Xavi Pérez, assolint la permanència pràcticament en la primera volta i proclamant-se subcampió de la Copa de la Reina. Aquest últim resultat li permetrà afrontar una tercera competició, la Supercopa d'Espanya, davant del Club Natació Sabadell, torneig que arrencarà oficialment la nova temporada. El tècnic del natació, però, espera poder donar un salt de qualitat l'any vinent i que l'equip es marqui com a objectiu apropar-se a les posicions de play-off. D'elles m'espero qualsevol cosa, no sé si arribar a una quarta posició. Jo crec que això seria molt difícil, però si elles s'ho proposen són capaces de fer qualsevol cosa. Sabem que hem arribat a una final de Copa de la Reina i que això és molt difícil que torni a passar, però nosaltres intentarem que es pugui tornar a repetir i intentarem que a la Lliga siguin millorar la vuitena posició, però sabem que és molt difícil. Està clar, però, que el Club Natació Sabadell serà de nou el rival a batre. Serà el rival a batre el Sabadell, però esperem que el Terrassa faci aquest bon paper que tothom desitgem, Òscar, a veure com va aquesta Copa de la Reina, aquesta Lliga, i sobretot la primera competició, Supercopa d'Espanya, s'enfrontant Sabadell com a campió de Lliga i Copa de la Reina i el Terrassa com a campió, com a subcampió de la Copa de la Reina. I tot això ho explicarem, com sempre, aquí a Canal Terrassa Vallès. Joan, moltíssimes gràcies i ens retrobem divendres. Molt bé. Bona setmana. Vinga, igualment. Canal Terrassa Vallès estrena avui nou programa. Es tracta del Picalletres, un concurs lingüístic on participen alumnes de diferents escoles de la nostra comarca. L'espai es podrà veure de dilluns a divendres en diferents horaris. Canal Terrassa Vallès estrena aquest dilluns el programa Pica Lletres. Es tracta d'un concurs lingüístic consistent a lletrejar paraules en català amb la participació de diversos centres escolars de la comarca. Els objectius del Pica Lletres són entretenir, fomentar i promoure la lectura i l'ús de la llengua catalana, tenint en compte tant el vessant escrit com l'oral. L'organització del Pica Lletres també considera aquesta activitat una possibilitat didàctica en l'educació lingüística de l'alumnat, alhora que lúdica i divertida. El concurs es basa en dos tipus de proves, l'una, lletrejar paraules, i l'altra, resoldre correctament els jocs lingüístics que es plantejaran, l'embarbussament, l'endevinalla i la frase feta. Pica Lletres s'emetrà tots els dies de la setmana, de dilluns a diumenge. Per Canal Terrassa Vallès es podrà veure els dilluns i dimarts a les 7 de la tarda i a les 9 del vespre, els dimecres i divendres a les 7 de la tarda i a 2:15 de la nit, i els dijous a les 7 i a 8:15 del vespre, els caps de setmana en diferents horaris. Més coses, les catifes de flors s'han decorat aquest diumenge als carrers del centre de Terrassa. D'aquesta forma, la ciutat s'ha sumat a la celebració del Corpus. Els fidels també han pogut seguir una processó encapçalada pel bisbe. Fins a 7 catifes de flors han omplert els carrers del voltant de la catedral del Sant Esperit per acollir la processó de Corpus. Diumenge a les 7 del vespre s'ha celebrat la missa presidida pel bisbe de Terrassa i que ha reunit un gran nombre de persones. Just en acabar ha sortit la processó, que ha recorregut el carrer Gavatxón, Sant Pere, Cardaire i la Font Vella. Les catifes de flors han estat elaborades per diversos grups, com el Seminari de Terrassa, l'Hermandad de Nuestra Senyora del Rocío, l'Esplai 05 del Sant Esperit o les escoles Airina, La Vall i Petit Estel la Nova. Els voluntaris han començat a treballar-hi a les 3 de la tarda per dibuixar imatges de la Moreneta, Jesús, un colom de la pau, un anyell, un calze, el pa o la creu, motius relacionats amb l'any de la fe.
La festivitat de Corpus se celebra 60 dies després del diumenge de Resurrecció i té l'objectiu de venerar l'Eucaristia. És una festa que pretén proclamar la fe dels catòlics i exalta el cos de Crist. I grans actuacions de les colles castelleres de Terrassa aquest cap de setmana. A Cornellà, els Minyons s'han descarregat el primer set de vuit de la seva història. D'altra banda, i ja a Barcelona, els castellers de Terrassa han fet el primer 4 de 8 de la colla. Els Minyons de Terrassa han descarregat aquest cap de setmana el primer set de vuit de la seva història. Ha estat diumenge la festa major de Cornellà de Llobregat, que coincideix amb la celebració del Corpus. La colla Malva ha entrat amb un pilar de 4 caminat. En primera ronda han descarregat un 4 de 8 amb el pilar i en la segona ja han aconseguit el 7 de 8. En la tercera només han pogut carregar la torre de 8 en folre. A la ronda de pilars han descarregat un pilar de 6 i han completat l'actuació amb 3 pilars de 4 de comiat. També hi han actuat els castellers de Cornellà i la colla jove dels Xiquets de Tarragona. Per la seva part, els castellers de Terrassa han actuat aquest diumenge a la plaça de Sant Jaume de Barcelona en la celebració del 20è aniversari dels castellers de Sants. I dissabte, els Blau Turquesa han estat a les piscines municipals de la Maurina en la festa major del barri. D'altra banda, Momo, de Michael Ende, arribarà aquest cap de setmana al Teatre Alegria. La representació anirà a càrrec de mares, pares i alumnes de l'escola La Roda. A més, la recaptació estarà destinada al Rebost de Terrassa. L'escola La Roda representarà aquest cap de setmana al Teatre Alegria Momo, de l'escriptor alemany Michael Ende. La peculiaritat de l'obra és que està representada exclusivament per pares i fills amb un repartiment de 68 actors. És el projecte de final de curs dels alumnes de sisè de primària i tota la recaptació que s'aconsegueixi anirà a parar al Rebost, al Centre de Distribució Social d'Aliments de Terrassa. Tots els elements de l'obra, com el so, la música i el vestuari, els han dirigit els mateixos pares. Una mica entre tots ho hem anat fent tot i en aquest sentit ha sigut molt enriquidor, perquè realment ha sigut una col·laboració i tothom se n'ha adonat que realment el teatre no només són actors, sinó que es requereix el coneixement de moltes altres coses. Hi ha personatges que estan fets per diferents nens i nenes, vull dir que, per exemple, el personatge de la Momo ho fan 9 nens i nenes, el personatge de la Cassiopea el fan 4, i tot això està plantejat per poder repartir el màxim de personatges per als alumnes, pels nens i perquè participi el màxim de gent. No? La preparació de l'obra va començar el mes de desembre amb assajos en horari extraescolar. L'escola ha posat a disposició de l'equip el gimnàs per preparar l'escenografia i perquè els actors puguin treballar els guions. Momo es va publicar el 1973, però encara té plena vigència. Denuncia el sistema financer i econòmic i també planteja el robatori del temps que exerceixen les societats industrials. La representació serà diumenge en dues sessions, a les 12 del migdia i a les 6 de la tarda. Les entrades es poden comprar a l'Escola La Roda i valen 5 euros. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà a la mateixa hora. Més informació a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També ens poden seguir a les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.